Dins d'aquest món tan sobreinformat en el que ens trobem, és important aprendre a seleccionar aquella informació que rebem en el nostre dia a dia. A més, també és essencial no compartir informació que és falsa, així com diferenciar allò que és opinió d'allò que és notícia. Per això, un dels aprenentatges més importants dins de l'aula és l'educació mediàtica, que se centra en analitzar els missatges dels mitjans de comunicació per després reflexionar i actuar sobre aquests i marcar una diferència en el món. Benvingudes al projecte Revista Escolar Digital, una iniciativa del diari Junior Report que treballa l'educació mediàtica a l'aula. Jo soc la Maria, periodista i editora del projecte Red, i formo part de l'equip de professionals que us acompanyarà durant tota aquesta aventura. Al llarg d'aquest curs, el vostre grup Aula es convertirà en una redacció de periodistes que s'encarregaran de dirigir, editar i gestionar un mitjà de comunicació propi. Això sí, sempre amb l'ajuda de l'equip de periodistes professionals de Junior Report. Així, el propòsit principal del projecte Red és que sigueu capaços de pensar de forma crítica, que estigueu connectats amb l'actualitat, que diferencieu entre informació verídica i informació falsa i que comuniqueu molt bé tot això que passa en el vostre entorn. Per aquest motiu, al llarg d'aquest curs ens submergirem en diferents situacions d'aprenentatge que setmana a setmana i trimestre a trimestre us plantejaran uns reptes i us ajudaran a assolir diferents objectius per així poder informar als vostres lectors amb contingut de gran qualitat. Esteu preparades?